Bon dia a tots. Moltes gràcies. Jo, com ha dit en Bernat, faré la presentació de les dades de la demarcació de Mallorca per volum. Ho fem d'aquesta manera perquè, en certa manera, també venen a ser una mica les dades que són les mateixes per les Illes Balears. És a dir, amb les petites modificacions que hi pugui haver o particularitats de cada una de les illes, són unes dades que, en certa manera, resumeixen tota l'activitat d'aquest primer semestre a les illes. A la demarcació de Mallorca, en aquest semestre, tenim unes 2.271 obres, el que suposa un augment d'un 1% respecte a l'any 21 i un augment d'un 4% respecte a l'any 2019. En resum, també tenim 498 milions d'euros de pressupost, que, en certa manera, és una reducció d'un 7% respecte a l'any 21 i d'un augment d'un 17% respecte a l'any 19 i, en quant a superfície, 790.514 metres quadrats, que suposa una reducció d'un 2% respecte a l'any 21 i un augment d'un 22% respecte a l'any 19. Això, com a dades molt generals, l'anirem detallant de mica en mica, però jo crec que com a primera imatge podem parlar de que, en quant a nombre d'obres, hi ha hagut un augment no molt important, però un augment de relació a l'any 21, però en quant a pressupost i en quant a superfície hi ha hagut una reducció. I en quant a nombre d'habitatges, estem parlant que s'han generat projectes per 1.265 habitatges, el que suposa una baixada d'un 13% en relació en el mateix període de l'any 21 i un augment d'un 12% en relació en el mateix període de l'any 19. Des de l'any 2008 no veiem aquest nombre d'obres amb aquest registre de nombre d'obres, se retrocedeix a la creació de l'habitatge unifamiliar i plurifamiliar, en els dos casos, i se retrocedeix en la inversió en habitatge i en equipaments sanitaris, però s'augmenta en equipaments turístics i en la resta d'usos. I també hi ha un fort augment en el que és la superfície turística. En quant al nombre d'obres, tal com vos comentava, estem amb 2.271 obres, que en relació en el màxim de l'any 2006 van ser 2.810 i en relació en el mínim de l'any 2012 van ser 1.305. Per tant, tenim una variació d'un 1% en relació a l'any 21 i d'un 4% a l'any 19. Davant l'any 2021, cau l'habitatge, que és compensat per la part turística, 200 i altres usos. I també podríem dir que, a pesar que hi ha una caiguda en aquest 2021, l'habitatge com a tal segueix sent relativament alt. Aquestes obres, hi ha una gràfica que teniu, allà on s'indiquen més a més l'evolució. Hi ha hagut un gener-febrer que ha estat una mica semblant a l'any 2021, un poc per davall del 19. En el març hi ha hagut un repunt i en el tercer trimestre està per damunt del 2019 i del 2021, a excepció del mes de juny. En quant a usos, destaquen els usos d'habitatge, que són 1.730, una variació d'un 3% de la baixa respecte a l'any 21, i d'altres usos podrien destacar un increment molt elevat en quant a centres docents, que suposa un increment d'un 320% en relació a l'any 21, i també ha hagut una baixada molt important en quant a sanitaris, que ha hagut una baixada d'un 88% respecte a l'any 21. Tot això, evidentment, pels tipus de projectes que l'administració ha anat engegant en aquest primer semestre. I també recordar que l'any passat vam tenir uns projectes d'un tamany bastant gran amb quants equipaments sanitaris que vam fer que actualment aquest percentatge sigui més baix. En quant a pressupost, com us començava a l'inici, hi ha hagut una variació d'un 7% de la baixa respecte a l'any 2021. Aquesta caiguda, com vos deia, se deu sobretot a l'edificació sanitària i a l'habitatge, que es veu que s'ha volgut compensar una mica en part per l'edificació docent i per la turística. El pressupost de l'habitatge unifamiliar, encara que retrocedeix, segueix a màxim històric. Com ja sabeu d'altres trobades que han tingut per donar les dades, vivim uns moments allà on hi ha un fort augment de l'habitatge unifamiliar, tant en pressupost com en superfície. Cada vegada són habitatges unifamiliars més cars i cada vegada són habitatges unifamiliars més grans, en comparació a l'habitatge plurifamiliar, que cada vegada n'hi ha menys obra en aquestes illes. En quant a pressupost, evidentment, el que té major pressupost és l'habitatge, que, com ho deia al principi, ha hagut una baixada d'un 8% respecte
l'any 21, en turístiques hi ha hagut un augment d'un 80%, amb 83 milions, respecte a l'any 21. En centres docents hi ha un augment espectacular, perquè, bueno, bàsicament, ara s'han posat en marxa tota una sèrie de projectes docents que fa que això se dispari, i en sanitaris doncs, hi ha hagut una baixada perquè no hi ha hagut cap projecte en aquests moments que sigui d'àmbit sanitari. En quant a superfície, tal com us comentava, hi ha hagut una variació respecte a l'any 21 d'un 2%. Hi ha un important augment de certificació turística i d'altres usos, com el docent, esportiva, comercial, administrativa, industrial i agrícola. I, com comentava abans també, el que passava amb el pressupost, cau la superfície destinada a habitatge unifamiliar i plurifamiliar. En el quadre de resum per superfícies també tenim una mica les mateixes repercussions que teníem amb el pressupost. Amb habitatge hi ha hagut una reducció d'un 16% de la superfície construïda. Hi ha hagut un augment molt exponencial de centres docents i hi ha hagut una baixada també molt exponencial de centres sanitaris. La resta d'usos el teniu en els quadres i el podreu anar comparant. Per tant, en resum, el que dèiem al començament, és a dir, major nombre d'obres, menor pressupost i menor superfície. Entrem a parlar de l'habitatge, que és un dels temes fonamentals. En aquest primer semestre s'han generat projectes per crear 1.265 habitatges. És una variació d'un 13% a la baixa en relació a l'any 21 i és una variació d'un 12% a l'alça en relació a l'any 19. Però si ho posem en comparació en els màxims i en els mínims històrics, vos he dit 1.265 habitatges aquest any. El màxim històric de les dades dels col·legis l'any 2007 en 6.462 i el mínim l'any 2014 en 343. Per tant, aquesta dada, diguéssim, que representa davant dels màxims en quant a plurifamiliar lliure està en un 14%, o sigui, estem generant un 14% de plurifamiliar respecte en els màxims històrics que teníem, i en quant a unifamiliar està en un 45%. Per tant, el que vos comentava, que sí que hi ha una gran redacció de projectes en quant a unifamiliar. La creació d'UBPO, que una mica el que vos ha explicat en Bernat, són dades de projectes en construcció, no és projectes que estiguin fets en aquest moment, en aquest semestre, sinó edificis que estan en construcció. Aquestes dades que mos ha facilitat Sipsibavi ajuda a compensar en part la caiguda de l'habitatge lliure davant l'any 2021. Hi ha una dada que també és interessant en quant a la mitjana de creació d'habitatge nou. Seguim en nivells molt baixos en comparació a les altres dècades. Això ho hem dit sempre. Cada vegada que hem tingut una sessió d'aquest observatori, vos ho hem comentat. És a dir, estem en nivells molt baixos en quant a creació d'habitatge, sobretot d'habitatge plurifamiliar, com hem comentat. Si ho comparam amb les dades que tenim de les anteriors dècades, als anys 80 s'estaven creant anualment 13.000 habitatges, als anys 90 7.000, als anys 2000 8.000. Actualment estan creant 2.600 habitatges cada any. No? I hi ha una dada que hem introduït aquest any, que és la creació de nou habitatge per cada nou habitant que hi ha a les illes. Aquesta dada, a la dècada del 81 fins al 91, teníem 3,6 nous habitatges per cada habitant. Actualment s'estan creant 0,33 habitatges per cada un dels habitants nous que hi ha a les Illes Balears. Per tant, jo crec que això clarament és un símptoma de que fa falta habitatge públic, fa falta habitatge públic i falta habitatge privat, evidentment, habitatge lliure. Jo crec que, sempre ho han dit, les administracions han de fer un esforç per intentar augmentar la dotació d'habitatge públic, per intentar construir uns preus raonables que permetin que el nombre d'habitatges que es construeixin cada vegada siguin majors pels pressupostos que tenen adjudicats, i l'administració ha de trobar fórmules per crear actuacions d'iniciativa pública i privada per intentar augmentar el parc d'habitatges d'aquestes illes per solventar el problema d'accés a l'habitatge que tenim. Jo crec que és un problema que, a més, ho hem comentat sempre, no és un problema que ja sigui una dada que la puguem explicar aquest semestre, és una dada que se repeteix semestre darrere semestre i, per tant, ja no és un fet puntual, sinó que clarament és una situació
estabilitzada i crònica. I, per tant, crec que val la pena posar-ho en marxa, sobretot si sabem, si ens comparem amb altres estàndards europeus, tenim una mitjana baixíssima en quant a habitatge públic i, per tant, tot això val la pena que se facin els esforços necessaris. En quant a l'habitatge, en quant a el resum, l'unifamiliar, s'han creat 561 projectes d'habitatge unifamiliar, és un 8% menys de l'any 21. En quant a plurifamiliar lliure, s'han creat 704 habitatges plurifamiliars, és un 17% menys de l'any 21. I en quant a ser protegida, segons les dades que tenim de Sibavi, se n'han creat 66, que és un 23% menys que l'any 21. Per tant, podem veure que hi ha un retrocés clar en creació d'habitatge en qualsevol de les seves tres tipologies. Això és una dada que ens ha de fer reflexionar per tal de poder solventar aquesta problemàtica. Un altre quadre que també trobareu és en relació a els percentatges d'ampliació, reforma i altres intervencions que se fan en els edificis, tant plurifamiliars com unifamiliars. No m'estendré amb això, però bàsicament dic que en quant a plurifamiliar el 80% són nous i el 17% són de reforma, i en unifamiliar el 65% són nous i el 25% són de reforma. Val? I finalment vos volia mostrar uns mapes. Ja ho tenim en pantalla? Sí. Ah, perfecte. Uns mapes que comentarem tant en Bernat com jo. Això és són uns quadres que feim des de fa un semestre, si no vaig equivocat, és la segona vegada que el feim, i que les bases de dades que tenim a Escoldegi ens doncs, permeten poder tenir aquesta documentació. Aquest primer és l'habitatge plurifamiliar l'any 2022. Clarament, se pot veure que en quant a Mallorca, pues, se corona a sud, no? Tot el que és Palma, Llucmajor, Campos, pujant fins a Manacor, a excepció de Felanitx, pues, és allà on hi ha la major activitat en quant a habitatge plurifamiliar. Vaig girant? Sí? Sí, sí, sí. En quant a... El que és plurifamiliar i unifamiliar? Ah, bé, bé, jo crec que més o menys tots ho teniu clar, però unifamiliar, evidentment, se refereix en els habitatges aïllats, diguéssim, no? Allà on hi viu una família, només, no? I llavors, els plurifamiliars doncs, són els blocs d'edificis, de comunitats, eh? allà on hi tenim doncs, la gran majoria d'habitatges que hi ha, per exemple, dins de grans ciutats o dins dels pobles, no? Grans. Aquest és el mapa de la plurifamiliar. En quant a unifamiliar... Aquí tenim mesclats els que estan a rústic i a urbà, perquè ens podem fer una imatge comú de com estan distribuïts. Se segueix mantenint, com veus, aquesta tendència de la corona sud. En quant a les illes, sí que hi ha un petit canvi en quant a Eivissa, que plurifamiliar a Sant Antoni teníem una promoció d'uns 160 habitatges i aquí el protagonisme se l'endú Sant Eulari del Riu, no? En 42 habitatges. I a Menorca, com veus, el plurifamiliar, el protagonisme era per Ciutadella i amb unifamiliar el protagonisme és per Mol. A la següent diapositiva, vos desglossam els unifamiliars que estan fets a rústic i a la següent veureu els que estan fets a urbà. Senyala una altra tendència molt més curiosa, no? És a dir, rústic, unifamiliar, molt anant cap a la banda de Llevant, no? El que hem comentat abans, de Manacor, Felanitx, Santanyí i Campos. Probablement sigui per la creació o per la millora de l'autopista cap a Campos, que facilita l'accés cap aquí, però també nosaltres, tractant-se de rústic, ho argumentam en que també el nivell de protecció del sòl rústic en aquesta zona és bastant inferior a la zona de nord, no? És a dir, la tramuntana i voltants estan molt més protegits amb una qualificació urbanística que dificulta més la creació d'habitatges unifamiliars, és a dir, necessites molt més metres quadrats, inclús està prohibit en algunes zones, i en canvi en aquesta zona d'aquí, a sòl rústic comú permet que hi hagi més promocions. En canvi, si parlem de vivenda de sòl urbà, veiem que la tendència se'n va més cap a Ponent, és a dir, Palma, Calvià
i Marratxí també està per aquí aguantant, en l'excepció de Campos, que veiem que encara aguanta. Si veieu, sobretot a Menorca, com veiem, a Rústic no hi ha cap creació, perquè el nivell de protecció de sòl rústic a Menorca és molt elevat, però si anem a sòl urbà, veus que pues, han generat 90 vivendes unifamiliars en sòl urbà. Són dades que amb colors ens permet identificar quines són les zones més demandades ara mateix, no? Segons la tipologia de la vivenda. I basat en això, les dades que ha presentat en Joan i el que s'ha presentat a les altres illes, també vos hem preparat unes conclusions que se podrien entendre en quatre blocs. No? El primer bloc és que millorem enfront del 2021, però retrocedim enfront del 2022. Per què dic això? Perquè superant registres de 2019, tant en obres, en nova vivenda, en pressupost i en superfície, però respecte a 2021, ha caigut la creació de nova vivenda, ha caigut el pressupost, ha caigut la superfície i només el número d'obres supera les obres fetes de 2021. L'activitat se sosté principalment per la vivenda unifamiliar, acompanyada, com ha dit en Joan, per el tema de l'edificació turística i centres docents, i en menor mesura, però també important, per comercial, administrativa, industrial, agrícola i d'oci. Perquè us faci una idea, en edificació turística hi ha tres projectes de gran envergadura que entre ells tres han suposat un pressupost de 64 milions d'euros i una superfície de 160.000 metres quadrats. Això suposa de muntes total d'edificació turística un 58% i un 69% respectivament. Quan centres docents, ens passa el mateix. Hi ha tres projectes importants que suposen 21 milions d'euros i 36.000 metres quadrats construïts, que suposen un 80 i un 82 del total de centres docents. En vivenda plurifamiliar per obra, perquè tingueu un comparatiu, el pressupost de 2019 per obra eren una mitjana de 322.000 euros, enfront 283.000 euros que s'empleen ara de 2022. I en quant a superfície, la mitjana eren 500 metres quadrats de 2019 i el 2022 estàvem xerrant de 425 metres quadrats. Què mos marca això? Que s'han reduït els pressupost a l'hora de crear nova vivenda i, a més, també les vivendes són més petites que fa dos anys. Enfront de 2021, la vivenda plurifamiliar nova i reformada perd 28 milions d'euros de pressupost i 59.000 metres quadrats respecte a l'any 2021. L'evolució positiva a Menorca en aquest cas se nota positiva, és deguda a la vivenda unifamiliar i també incrementen en obres, pressupost i superfície. En quant al segon bloc de conclusions, davant l'anàlisi que feim de la tendència, ens posàvem en una posició de prudència, entenem que hi ha una estabilització de la tendència i una tendència cap a la baixa. Enfront del 2021, Mallorca creix un 1% en quant a obres, Eivissa i Formentera un 9% i Menorca un 13%. En quant a pressupost, Eivissa redueix un 9%, Mallorca un 7%, Menorca incrementa un 18%. I en quant a superfície visada, Eivissa perd un 16%, menor inclús que el 2019, Mallorca un 2% i Menorca incrementa un 16%. Les altres dues conclusions que volem ressenyar són que la vivenda plurifamiliar retrocedeix, cada vegada estan generant menys vivenda plurifamiliar i posant o enfrontat en les dades que vos ha donat en Joan Cerdà d'aquell nou gràfic que ha entrat de comparar la nova vivenda creada enfront al creixement, és preocupant. Està en una mitjana a 2022 de 0,33, si no record malament. Ha parat aquí. Aquest aquí baix. No, això és Menorca, però. Perdona. Aquí, com podeu veure, els anys 80-90 construíem 3,6 habitatges per cada habitant nou que compareixia a les illes, i a la dècada de 2011-2021 només estan generant 0,33 habitatges per habitant nou que tenim a les illes. És a dir, aquí el que fem és posar en comparació el número
de vivendes generades en la població nova que anem, amb el creixement de població. I creiem que és una dada important a tenir en compte. És a dir, perquè ens facem una idea, un comparatiu fàcil, si pensàssim que un habitatge dona... hi viuen dues persones, és a dir, les unitats de convivència són de dues persones, ja estaríem malament. És a dir, hauríem d'estar creant 0,5 habitatges per cada habitant nou que tenim a les illes. Per tant, és una cosa a tenir en compte. En quant a vivenda plurifamiliar, com ja hem dit, retrocedeix. Teniu les dades. Volem posar de manifest que la pandèmia no és el motiu de que això tirés cap endavant ni tampoc la lamentable situació d'Ucraïna. L'únic que ha passat amb aquestes dues situacions és que han agravat la situació. Abans de totes aquestes circumstàncies ja teníem un mal escenari amb aquest aspecte. I a futur, l'increment de les coses materials, pèrdua de poder adquisitiu donada per l'increment de l'IPC i segurament l'increment de tipus d'hipoteques afectaran negativament tant a l'oferta com a la demanda. Per tant, l'escenari cap a on anem és incert, però no és massa esperançador. En quant a resta d'usos, enguany han estat el costat positiu, el resta d'usos pues són els centres docents, que milloren enfront 2021, i també l'edificació comercial, administrativa, deportiva, industrial, agrícola, cultural i d'oci. Perquè us faci una idea, el 2007 el 21% de la superfície total se destinava a habitatge unifamiliar. El 2022 hi estem dedicant un 41%. Val? Això no ens hem de confondre. És a dir, tenim molt més habitatge unifamiliar, però estan generant molt menys habitatge des que s'hauria de crear. Això perquè ho he donat, perquè no hi ha promocions d'habitatge plurifamiliar. Que és el mercat per la classe mitja alta, mitja baixa, que sé que realment té aquesta necessitat. A mode de curiositat, segons la sèrie històrica de referència que tenim, les vivendes plurifamiliars visades, el 2006 se van generar 5.744 vivendes en blocs de vivendes plurifamiliars. 2022 n'han generades 946 només, perquè vos faceu una idea. I d'aquí doncs, tots els anys van ballant, però bueno, 2007, 7.391, 2008, 2.466, 2009 ja mos movem per menys de 1.000, el pitjor any va ser el 2014, que se'n van generar 203, i el 2020 van tenir un repunt a 1.049, 2021 1.129 i 2022 tornem a retrocedir en el que vos he dit, 946. Des de que tenim registres en el COAE per 1968 és el període amb menor creació de vivenda tant unifamiliar com plurifamiliar. Als anys 70 se generaven 15.226 vivendes a l'any en total, comptant unifamiliar i plurifamiliar. L'any 20 n'estan creant 3.439. Per tant, és un tema a tenir en compte i per reflexionar. En quant a altres usos, en caràcter general, s'han fet menys obres que altres anys, però tenen una major dimensió en promig i, per tant, un major pressupost. Per això han agafat més pes en guany. I fins aquí la presentació de les dades que nosaltres manegem. Només fer un aclariment. Entenem que és un poc perturbador, no? Està manejant 2019 i 2021, però ho feim per una senzilla qüestió. 2019 va ser l'any abans de la pandèmia, que entenem que era un poc amb una situació normal. 2021 no el tenim en compte per la situació que va ser, i és, vull dir 2020. Des 2021, com que l'anterior sempre ens comparàvem amb l'anterior, durant no sé quants semestres intentarem fer la comparació amb l'any anterior i amb el de nou, per tal d'intentar establir un equilibri més enllà de les situacions sobrevingudes que hem estat patint tots. Dit això, no sé si teniu qualque pregunta. I comentaves que se basa tanto en unifamiliar como en plurifamiliar, que son dos tipologías con características diferentes. En unifamiliar tiene que ver mucho con la autopromoción y hay un peso de la demanda extranjera más importante que en plurifamiliar. Siendo esas diferencias, ¿a qué asignáis las causas de la bajada en uno y en el otro?
si hay diferencias en el motivo de que esté pagando. Si es por falta de suelo, por falta de demanda. Seguramente sí que hay diferencias. En plurifamiliar es una tendencia ya. No es un caso puntual concreto. En unifamiliar sí que es puntual. Es decir, sigue sosteniendo la actividad, pero ha tenido una bajada puntual frente al año pasado. ¿Motivos? Pues el incremento de coste de los materiales, las dificultades de que los materiales lleguen hasta las islas, la insularidad. Hay muchísimos, seguro que me dejo un montón, motivos por los cuales la unifamiliar ha reducido. Pero la plurifamiliar... Nos podríamos aventurar a que es un tema también de la normativa y de que así como se tienen que hacer las cesiones y las promociones, pues seguramente a los promotores no les salen las cuentas, ya sea por el precio del suelo, que tiene que repercutir sobre la vivienda, el precio euro metro cuadrado de construcción, las cesiones que tienes que hacer de vivienda protegida frente a la vivienda libre que te queda para poder sufragar la promoción. Hay muchos motivos, pero sí que está claro que la plurifamiliar hace mucho tiempo que se ha dejado de lado. Y seguramente no sea por temas económicos, sino más por un tema normativo. En el caso de la plurifamiliar, ahora es un informe especializado, se ha empezado a hablar de una especie de enfriamiento de la demanda por parte de extranjeros. Entre otras cosas, porque el alemán que bebe la que tiene. Y el que compra chalets, perdona, suelen ser empresarios y altos cargos directivos, no somos nosotros los que compramos chalets en Mallorca. Quiero decirte, ¿podemos esa inestabilidad económica, puede ser la cosa que podría estar frenando el tema del unifamiliar, de los chalets? A ver, yo creo que el unifamiliar, en cierta manera, como hemos visto en los datos, tienes razón, cada vez el unifamiliar es de mayor superficie y cada vez el unifamiliar es de mayor presupuesto. Por tanto, es evidente que está dirigido a un mercado de un alto poder adquisitivo. Yo creo que todas las situaciones en las que estamos viviendo hoy en día de incertidumbre, pues evidentemente genera que el mercado pues no sea tan o no esté en unos niveles tan altos como teníamos hace unos semestres. Pero yo creo que un poco lo que decía Bernat, si haces una lectura de los datos desde los últimos dos años, tres, o desde que tenemos datos, la plurifamiliar es claramente una tendencia de que no se genera una construcción directamente de plurifamiliar en estos años, ¿no? O sea, para mí, yo creo que la opinión del colegio en ese sentido es que no es un elemento puntual, es una tendencia y es una situación que casi casi es crónica. La unifamiliar yo creo que es un tema muy puntual. O sea, entiendo bien, el plurifamiliar sería un problema de oferta. Se hace poca y el unifamiliar es un problema de demanda. La inestabilidad está generando que la demanda se retraiga, que no tiene nada que ver una con la otra. Sería algo totalmente así. Sí, y también las dos tienen una falta de oferta. ¿A qué me refiero? Hasta ahora la unifamiliar era asequible para familias de... clase media. Clase media, media alta, era asequible. Hoy en día, pues, la falta de suelo... en los precios que ha, o sea, es decir, la irrupción de viviendas de lujo lo que hace es que a los promotores les hace más atractivo ese tipo de promociones, pero al final creo que también hay un problema y que nos olvidamos, que es que el parque de vivienda existente seguramente no responde a las nuevas necesidades de la sociedad actual. ¿A qué me refiero? Los nuevos modelos de convivencia, los nuevos modelos de familia, los nuevos necesidades que tiene la sociedad, ya sea teletrabajo, ya sea vivir más cerca del trabajo para no tener que desplazarse en coche. Estamos en una fase en la que la oferta o lo que tenemos en el mercado no responde a las necesidades de la demanda. Ya sea porque la oferta no responde a sus necesidades o ya sea porque el poder adquisitivo del demandante no se puede acercar a la oferta que hay sobre la mesa. ¿A qué me refiero? ¿Cuántos pisos tenemos de los años 80, que como hemos visto, o los años 90, eran cuando más vivienda generábamos? ¿Qué tipo de pisos se generaba en ese momento? Viviendas de 3, 4 habitaciones, con una superficie seguramente de unos 120, 130, 150 metros cuadrados, que a día de hoy, para los modelos de convivencia que tenemos, no son lo más atractivo o no responden a esas necesidades. Entonces, seguramente lo que se tendría que plantear es... encontrar una nueva regulación que permitiera
devolver estos edificios ya construidos al mercado, dando respuesta a las necesidades de la sociedad. ¿Qué quiero decir con esto? Si modificáramos las intensidades de uso, que ahora tenemos regulado que tantas viviendas por metro cuadrado, en lugar de asociarlo a metros cuadrados, lo asociáramos a personas, seguramente en un piso de 150 metros cuadrados, donde seguramente había una unidad familiar de 6 a 8 personas, podríamos seguir manteniendo esas personas, 6 a 8, pero divididas en dos pisos. Es decir, un piso de 150 metros cuadrados podría ser dos pisos de 75, manteniendo la presión humana, con lo cual no aumentaríamos la presión sobre los recursos, que también es otro tema a tener en cuenta al ser una isla. Entonces, creo que lo que tendríamos que hacer es una reflexión general basada en los datos y en la demanda que tenemos e intentar dar respuesta. Esta necesidad que tenemos de dar respuesta a todo de una manera sencilla, yo creo que no nos ayuda. Es decir, el intentar clasificarlo todo como vivienda asequible, vivienda de alto standing, de bajo standing. Lo asequible es lo que podamos pagar. Y seguramente lo que puedas pagar tú no es lo mismo que pueda pagar yo o lo que pueda pagar aquel de allí. Pero todos tenemos derecho a tener una vivienda digna y confortable. Y los indicadores que estamos viendo nos están poniendo ante una situación donde no queremos estar, que son menos metros cuadrados por vivienda y con un menor presupuesto. Tenemos que tener claro que antes el espacio se consideraba lujo, a día de hoy, el espacio después de la pandemia, tenemos que empezar a entender que es un tema de dignidad. Es decir, la gente tiene que tener suficiente espacio para poder desarrollar su vida de una manera digna y razonable. Y a poder ser con una buena iluminación, con unos espacios suficientes para desarrollarte, para vivir, para convivir, incluso trabajar en casa mientras tienes a los niños. Y sobre todo, buena orientación, buena iluminación, buena ventilación y espacios exteriores a los cuales poder, en caso necesario, salir a tomar aire fresco. Aquesta tendència, segons les vostres dades... Perdona, intentem una mica, és que com ho estem enregistrant... Però aquesta tendència, segons les vostres pròpies dades, sembla que ja ha començat, no? Perquè les dades d'habitatge plurifamiliar diuen que hi ha menys superfície i preu menor, també, no? És a dir, s'estan anant cap aquí o en confonc? Les dades ens diuen que anant cap aquí, però el problema és que no se genera prou vivenda unifamiliar. És a dir, si realment la demanda incrementés, plurifamiliar, perdona, la demanda incrementés, vull dir, l'oferta incrementés, l'oferta milloraria. És a dir, el problema és que com que no hi ha prou oferta per la demanda, generes una situació de precarietat. Aleshores entenem que donar una major oferta, la demanda milloraria les condicions de l'oferta. També jo crec que hi ha un tema fonamental en tot aquest discurs que ho hem parlat abans, però que és el valor del sòl, no? És a dir, en el final, qualsevol operació immobiliària o qualsevol projecte arquitectònic, diguéssim, hi ha un fet fonamental que és el valor del sòl, no? Per tant, hi ha poc sòl i cada vegada un preu més elevat. Per tant, és evident que qualsevol estudi econòmic que faci qualsevol promotor, aquest valor serà determinant a l'hora de posar en el mercat els seus habitatges que per necessitat, si s'ha pagat un preu molt elevat per aquest sòl, seran per uns clients, diguéssim, amb un poder adquisitiu bastant elevat. Això jo crec que és un dels fets fonamentals que tenim en aquesta illa. Per tant, a partir d'aquí s'han de cercar estratègies, com les que comentava en Bernat, de modificar l'índex d'intensitat d'ús dels edificis, intentar cercar més densitats, sobretot també intervenir molt en la rehabilitació dels edificis. O sigui, anem a pensar que aquest sòl està acotat. En certa manera, no podem sempre anar construint habitatges nous. S'hauran de refer, repensar les ciutats a través de rehabilitar tot el parc dels edificis construïts. Per tant, jo crec que aquí hi ha tota una sèrie de temes fonamentals, però hi ha un que és econòmic i fonamental, que és aquest. És a dir, el valor del sòl és alt i, per tant, això implica que l'administració hagi d'intervenir d'alguna manera en el sentit de crear iniciatives público-privades, en el sentit de regular quines són els percentatges de cessió de sòl que han de fer, o sigui, posar facilitats perquè se pugui incloure l'iniciativa privada a l'hora de fer habitatges plurifamiliars a un preu adient, a un preu per la classe mitja, que és, en certa manera, el que fa falta en aquesta illa. Estem amb uns estàndards molt allunyats de qualsevol dada de qualsevol país europeu. Estem amb uns valors d'habitatge públic baixíssims.
en qualsevol situació que ens comparem a nivell europeu. Per tant, jo crec que això s'ha de revertir. Estan mirant les dades de construcció d'habitatge plurifamiliar que vos hem presentat i són baixes i que són cròniques. O sigui, no és un tema, no és una tendència d'ara, és que és des de fa molt d'anys. És a dir, no s'està construint habitatge plurifamiliar. Ho hem recordat de forma insistent cada vegada que hem sortit aquí. I crec que això és un tema que s'ha de posar damunt la taula d'una manera molt evident. És a dir, se fa habitatge unifamiliar cada vegada més gran, cada vegada major pressupost, i no se fa habitatge plurifamiliar. Jo crec que la conclusió és aquesta. O sigui, se necessita habitatge plurifamiliar. A Palma, si no vaig equivocat, cada any arriben 6.000 persones noves. Estem xerrant que aquestes dades, segons els projectes de Sibavi, aquest semestre han fet 78 habitatges. Bueno, és evident que hi ha un problema greu. És evident que això s'ha de donar una solució de qualque manera. Sols cas, promotors privats que intervenen, per tant, cerquen un rendiment, els valors dels preus dels habitatges que surten en el mercat són elevats. Això és matemàtic. Per tant, s'han de trobar qualque tipus de solució, jo crec que a base d'iniciatives públiques o privades, perquè això se pugui revertir. És a dir, una possible solució podrien ser les cessions de sòl amb un temps determinat, una concessió. És a dir, donar-li un promotor privat durant 50 anys d'aquell sòl que construeixi amb unes qualitats mínimes i amb uns requisits establerts per l'administració pública, i durant 50 anys aquell promotor, amb un preu que li permeti recuperar la inversió, pugui posar en règim de lloguer o de venda aquell edifici, però al cap de 50 anys aquell edifici torni a ser públic i mai deixi de ser públic. És a dir, a Balears s'han fet moltes promocions de vivenda de protecció oficial, però al cap de 10 anys aquesta protecció desapareixia i revertia sobre el mercat públic. Per la qual cosa, ens hem quedat amb aquests nivells tan baixos que comenta en Joan de vivenda de plurifamiliar protegit. Aleshores, hauríem de començar a fer polítiques de cara a futur en les quals mai se perdi aquesta protecció al llarg del temps d'aquestes vivendes. Si bé no tenim, l'administració no té múscul per executar, que se recolzi de muntes privat. Crec que ho he xerrat abans de fraccionar part de les vivendes dels anys 80 antigues que tenien, que estaven sobredimensionades en relació a les necessitats actuals. No sé si això és una possibilitat que s'ha posat damunt la taula de l'administració per ajudar a impulsar aquests projectes, i després volia saber si teniu una estimació de quin volum de vivendes d'habitatge serien necessaris per donar respostes a demanda habitacional actual. Bueno, dues respostes. La primera, sí que s'ha posat damunt la taula de l'administració, però quan arribem a posar fil a l'agulla sempre trobam pegues a nivell jurídic i a nivell de les dots, els directius de l'ordenació territorial. Bueno, s'ha de fer una petita feina d'investigació amb què se basava allò i si realment això que proposam és factible. Nosaltres entenem que sí, però és tota una feina que s'ha de fer. En quant a la segona pregunta, perdona? Volum d'habitatge, exacte. Jo crec que antes de fer una estimació d'aquest tipus, el que s'hauria de fer seria actualitzar el cens. El cens d'habitatge que tenim i d'aquest habitatge que tenim total, quin realment s'està usant i quin no s'està usant. I a partir d'aquí podríem començar a xerrar i posar-ho en relació amb la població que tenim, població flotant, població fixa, i increment de població, a partir d'aquí podríem començar a xerrar. Però aquesta dada no existeix. Per tant, és molt difícil donar resposta a aquesta pregunta. Sí, si vos pareix, molt bé, per gener del 2023, esperem que amb millors notícies i amb un escenari un poc més agradable. Moltes gràcies a tots. Gràcies per venir.